Sílvia, tècnica del Servei d'Ocupació de Mataró. Si actualment estàs en un procés de recerca activa de feina, de ben segur que ben aviat hauràs de posar en joc les teves competències en l'entrevista de feina. En aquest taller aprendràs a com preparar una entrevista de feina, a com mostrar el teu potencial i talent en Elevator Pitch. T'ensenyaré 4 claus per superar amb èxit una entrevista de feina. Per tot això i molt més, t'animo que participis en aquest taller. Entrena't per l'entrevista de feina. Ens veiem ben aviat i, mentrestant, cuida't molt.